que ha millorat sobretot en el tema d'espai, perquè sí que és cert que abans els cotxes, l'espai de la cera era molt més petit i al final havia deixat de ser com funcional. I ara trobo que hi ha molt més espai, tant com per gent major per passejar, per els xiquets per jugar, perquè jo de xicoteta sí que he jugat molt, sobretot per els altres carrerons que no passaven cotxes, he jugat a la comba, he jugat a pillar, he jugat a moltes coses, i trobo que ara al fer aquest espai dona molt de peu als xiquets del barri a tornar un poc a aquesta classe d'activitats que moltes vegades en els carrers d'ara no es poden fer. Aleshores, gràcies a l'Ajuntament i a les fons FEDER de la Unió Europea per aportar en aquest projecte.